Sí, perfecte. Sí. Bon dia, em dic Jordi Roig, sóc el coordinador d'aquest taller d'arquitectura i tecnologia. Nosaltres ens hem cregut això dels 15 minuts que el Dani ens havia donat a cadascun dels tallers i per no passar-nos hem decidit temporitzar la nostra presentació amb tot el risc de que, i ens haureu disculpat, que en alguns moments el so i la imatge vagin un punt desacompassat, però ja anirà bé també per donar una certa agilitat a la presentació. O sigui que espero que en 15 minuts clavats acabem. Pues comencem aquí la presentació, en tot cas compartim pantalla. No sé si es veu. Sí, ara comença. Molt bé. Perfecte. Bé, el primer que voldríem destacar és que, malgrat aquesta organització més formal del taller, que ens diria que hi ha dos professors en el taller de projectes i un de tecnologia, i a seminari un professor de tecnologia, en realitat aquestes 6 + 2 hores per nosaltres esdevenen 8 hores de taller, sense que això li tregui consistència al seminari, però l'Albert Alvareda, l'Isabel Bax, l'Àlex Gallego, l'Òscar Linares, jo mateix i el Gaspar Picó, intentem construir un equip de 5 persones i un becari que transiten des de l'1.000 fins a l'1.10 per les diferents escales d'aquest projecte. El nostre taller va adreçat a tots els estudiants que vulguin venir encantats, però essencialment aquells que es volen dedicar als diferents oficis de l'arquitectura. Per tant, els que tinguin interès en agafar el llapis o treballar en BIM, però dintre de tot aquest món de la pràctica professional. Dic que els dos tallers tenen una estructura semblant en quant a funcionament, però cada un d'ells té una interlocució pròpia. En el primer cas, el taller de tardor, l'interlocutor és el Consorci d'Educació de Barcelona, ho veureu posteriorment, és el tercer any amb el que treballem amb ells, ens interessa que hi hagi una institució local i que això doni lloc a encàrrecs puntuals que amb ells els hi puguin ser d'utilitat, mentre que el segon semestre, des de fa molts anys, veieu aquí aquests puntets, el tenim sempre relacionat, travat, amb diferents escoles d'arquitectura europea on s'emplaça el nostre taller. En aquest cas, per exemple, podríem veure el de l'ETH de Zurich, que fa un parell d'anys vam treballar. Farem una repassada per als dos tallers simultàniament, perquè, com us deia, tallers i seminari per nosaltres forma la mateixa unitat. Aquest és l'acord que tenim. Fa el 2018-2019 va ser la Sagrera. Aquest any hem treballat a Hostafrancs amb una rehabilitació i ampliació d'un institut-escola. I aquest any proper, com veureu, l'acord que ens fa molta il·lusió és un institut, el primer institut esportiu que es desenvoluparà a Montjuïc. Just de costat d'aquestes instal·lacions emblemàtiques, molts de vosaltres no havíeu nascut, però l'any 92 van ser una de les grans imatges dels Jocs Olímpics, doncs a la part trasera el Consorci es planteja generar un nou institut. Sempre la manera de treballar en el nostre cas és com si fos un concurs públic, oferim un programa més o menys convencional com el que veieu, el que passa que en aquest cas ens interessa en aquest programa donar-li la volta per treballar amb la formulació d'Escola Nova 21, és repensar aquests espais educatius. Una cosa que ve de l'època de la Mancomunitat, amb aquesta escola del Bosc, també justament ubicada a Montjuïc, i que jo crec que és particularment pertinent en aquests moments perquè pretenem també que dintre de la situació de confinament al que estem sotmesos, el nostre taller pugui fer també algunes, sempre que puguem, algunes classes com a escola a l'aire lliure. Pot ser també en el propi espai de Montjuïc, pot ser en les pròpies grades, quan el temps ho permeti, d'aquests salts. Sempre en col·laboració també amb el món de l'industria. Aquí dalt veieu diferents empreses amb les que col·laborem, que en alguns casos arribem també a tenir una relació directa exposant i fent classes dintre de la seva pròpia indústria, cosa que valorem que enriqueix força el nostre curs. I un material d'exposició que acaba també, en aquest cas, sempre sigui l'Ajuntament de Lleida, amb un projecte que vam fer d'ells, que dona lloc a això, exposicions i publicacions que recullen els episodis que considerem més rellevants del curs. Pel que fa a referència al segon, com us dèiem, disculpeu aquest to més atropellat, però ja veieu que la temporització no s'atura. Aquest curs ha estat a Oslo, per qui
vam tenir el privilegi de comptar el Taran Lundeval de Snoeta, que ens va fer de guia excepcional d'aquest inici de curs. El nostre projecte estava just al fons d'aquesta imatge de l'òpera, sempre en col·laboració amb una escola d'arquitectura, en aquest cas l'escola va ser l'escola d'arquitectura d'Oslo, amb el que hem treballat conjuntament al llarg de tot aquest semestre. I una vegada més, programa i lloc van estar-hi presents, en aquest cas, a proposta d'ells, per tirar endavant un concurs internacional d'un parc de bombers, que s'ha fallat ara darrerament i que amb una mica de decalatge que s'hagués produït al nostre curs encara haguéssim pogut participar. Ja veieu aquí les imatges. El començament del curs sempre és el mateix. Hi ha una estructura d'una setmana, com he dit, dedicada al lloc, aquesta dedicada al programa i la següent dedicada a la materialitat. Ja veieu aquí uns bombers que ens van acompanyar per explicar-nos com funciona un parc de bombers o visites de parcs de bombers exemplars com el de la Manuela Ruiz Sánchez. La següent setmana, per nosaltres, rellevant aquest curs per la materialitat, la vàrem dedicar tot aquest curs a la fusta, cosa que pensem tornar a fer. Aquí veiem en Salvador Ordóñez, no cal que expliqui el compromís, la implicació d'ell en el nostre taller, cosa que li agraïm molt, al punt que el tenim avui amb nosaltres. Aprofito per saludar-lo, perquè em sembla que el tenim aquí també dintre d'aquesta reunió. I al llarg d'aquella setmana vàrem poder veure no tan sols les seves intervencions, sinó també la d'alguns arquitectes rellevants, com era el cas de Josep Bunyès, que ha treballat en fusta. Una vegada més, el món de la indústria que ens ha acompanyat, Sebastià, Tall Fusta o la mateixa empresa que ell presideix, de Profusta, i una visita que vam haver justament una setmana, potser ja va anar bé perquè estaríem, si no, tots contagiats. Teníem aquesta visita una setmana abans de confinament, que estava molt muntada, que espero que aquest any la puguem per fi dur a terme, que era veure, doncs, bueno, des de les plantacions, els boscos en els que inicia tot aquest procés de producció i construcció de la fusta, fins a alguns exemples importants de construccions en fusta. Com sempre, una publicació final. I un element que per nosaltres també era important plantejar, que era quin paper veien els estudiants en aquest recorregut, aquesta manera de transitar des de l'1000 fins a l'1010, que evidentment generava molta feina. I, per tant, els estudiants que venen, jo crec que s'han de remengar, és un curs en el que s'ha de treballar. Varen passar una enquesta, ens va sorprendre molt que l'UPC, en aquesta ocasió, no plantegés tirar endavant les enquestes. Nosaltres vam fer una enquesta pròpia d'una cinquantena de preguntes per demanar el nivell de satisfacció. La penjarem també, evidentment una enquesta anònima, la penjarem també en els documents perquè qui vulgui pugui mirar com els nostres estudiants ens han valorat, cosa que he de dir que n'estem molt satisfets. I en aquesta última part, abans de donar paraules, us voldríem explicar, perquè veieu la feina del dia a dia que fem, aquest és el projecte aquest que vam fer amb fusta d'aquest parc de bombers, que nosaltres vàrem introduir com a variable obligatòria el fet que fos així, que comença en aquesta presentació curricular, són treballs en grup, llavors em sembla que ja està bé que els estudiants es presentin els seus interessos a través d'aquesta primera làmina, els seus interessos essencialment arquitectònics, com perquè això generi complicitat entre ells a l'hora de constituir uns grups necessaris, atesa la complexitat de la documentació que ja veureu que s'ha d'anar demanant. I a partir d'aquí, hi ha un primer procés d'anàlisi urbana, doncs ja ho veieu, des del transport, infraestructures, els equipaments, on estan els espais. Hi ha aquesta tasca també inicial, introductòria, d'anàlisi climàtica, comparatives entre les temperatures d'Oslo, temperatures de Barcelona, una primera aproximació que ens va anar molt bé, la presència, com vèieu, dels bombers per explicar-nos, tot i que no és un programa complex, com funciona un parc de bombers, l'espai de les persones, els encars dels vehicles, la relació que s'estableix temporal i ambiental entre aquestes parts. Una primera aproximació d'AXO, que alguns potser reconeixereu d'aquelles imatges que veiem inicialment des de l'òpera, està en un lloc esplèndid de la bahia d'aquí d'Oslo, i les primeres aproximacions volumètriques
el projecte. Bé, les imatges tampoc m'extendré en comentar-les. Sí que corresponen a un procés de decantació de les diferents escales, però en qualsevol cas, més que entrar a comentar un programa d'aquesta senzillesa, sí que ens interessa posar en valor la manera en la que es va verificant des de diferents escales i com, a més, aquestes van recorrent endavant i endarrere. No? Vull dir que aquí estem veient, per exemple, aquestes plantes, però aquest, per exemple, jo crec que seria un dels documents essencials del grup. Ja veureu que això es va representant de diferents maneres, aquesta secció transversal que deixa veure aquests criteris. En alguns casos, aquesta fuga permet veure quin és el pla de fons, què passa en el farciment d'aquests forjats, què passa a la introducció de la llum, amb la introducció del color. Vam fer una sessió dedicada justament a aquest tema de la llum i com això es va aprofundint fins a arribar en el tema d'aquests renders, que en absolut, com veureu, formen part del final del projecte, sinó que és un punt intermedi sobre el que el projecte i l'estudiant mira enrere i li dona un pas més per acabar d'ajustar tota una sèrie d'escales que per nosaltres són essencials per entendre aquesta relació interna de treball de l'arquitectura dintre de l'arquitectura, en aquest cas, com us dèiem, centrats monogràficament en la materialitat de la fusta. Aquí veieu, no, una vegada més, com la secció torna a aparèixer, en aquest cas com a axonometria estructural. Hi ha per aquí l'Albert Albareda, entre nosaltres, no sé si Albert vols comentar alguns d'aquests registres també de la secció a través de la fusta. Sí, bon dia a tothom. Gràcies, Jordi. Ho has explicat molt bé. Jo crec que un dels punts d'aquest taller, no, és la implicació del professorat de tecnologia en la mateixa matriu del taller. No? I això vol dir que el professorat estem tant a seminari com a taller. Vol dir que tenim una presència alta dins del que és el taller, acompanyem els projectes i, per tant, la tecnologia és un fet que apareix des del primer instant, no?, de la definició d'aquests. No? Des del primer instant, però també fins a l'últim. Esteu veient aquí, doncs, seccions constructives, és a dir, nosaltres, d'alguna manera, parlem de tots aquests temes i, a més, els exigim. És a dir, és un taller que com veureu, i després explicarà també l'Àlex, complementat pel seminari, doncs l'exigència de cara a l'alumne no és baixa, però en el bon sentit de la paraula. És a dir, nosaltres demanem que el projecte estigui definit perquè ens volem concentrar a explicar l'arquitectura a partir de la tecnologia, a partir del detall, a partir de la bona comprensió d'una definició de tipologia estructural, d'entendre bé quines són les pells de l'edifici. I bé, estic veient que apareixen les diapositives. Potser seria el moment, doncs, que l'Àlex us expliqués una mica com enfoquem el seminari, que de fet estem tots involucrats també en aquest seminari. I potser ho expliquis tu, Àlex, jo vaig dir... Sí, ja inicio. Bueno, per nosaltres, com ja deia una mica l'Albert, per nosaltres taller i seminari, per nosaltres és un conjunt, no? Ara seguiran tota una sèrie de diapositives, d'imatges, de feines i treballs que hem fet durant el curs. Són feines que estan lligades directament amb el treball de curs, algunes han sigut preparatòries i altres la definició pròpia del que seria el projecte. Però, sobretot, el que és més interessant és que no és un grup o dos grups que són els més bons i tot això, sinó que és un recull de tots els grups que han participat aquest any. No? Amb la qual cosa podeu veure el grau de definició i de treball que arriben tots els grups que formen part del taller / seminari. Per nosaltres, una cosa molt, molt important és que hem intentat amb aquesta assignatura és que els projectes i construcció, estructura i instal·lacions no siguin matèries independents. És a dir, que aquests aspectes tecnològics els incorporem des de ben un principi, des dels esbossos inicials de totes les disciplines, amb el grau que pertoca, evidentment, però que s'hi vagin incorporant començant a seminari i desenvolupant a taller. Hi ha una primera part, que és aquesta que estem veient ara, que fa una anàlisi d'uns edificis de fusta que els van donar als alumnes i ells van anar desenvolupant, doncs, primer, una anàlisi d'aquests edificis de fusta i anar introduint-se en el món de la fusta, l'estructura i, sobretot, definint el que serien
aquests nusos estructurals, aquests punts més singulars dels projectes que els ajudarien a fer després del desenvolupament del que és el propi projecte que ells desenvolupen al curs. Per exemple, en aquest cas, doncs agafen els alumnes, fan una anàlisi de l'edifici, redibuixen l'estructura, els esquemes, els eixos i, finalment, desenvolupen el que seria un nus estructural. La idea en aquest trimestre era també realitzar-la una maqueta, a 1:1 o 1:2, però per motius del Covid no ha sigut possible i vam desenvolupar altres feines com aquestes que estem veient, que era també desenvolupar el que és l'envolvent, és a dir, quan comencem el projecte fem un predimensionat de les envolvents o predimensió estructural, que és aquest cas, i aleshores amb aquestes envolvents el que definíem una mica els gruixos que hem de tenir a l'hora de que quan definim aquests esbossos inicials, aquests avantprojectes, doncs ja tenim un càlcul estructural, tenim un càlcul del volum i amb això podem anar desenvolupant a poc el que serien els eixos, l'estructura i tot això ens ajuda a anar desenvolupant un projecte que no només es desenvolupa a taller, sinó que es va desenvolupar a seminari. I això és possible perquè tots els professors que formem part del seminari, en aquest cas som tres, anem seguint a les hores de taller. O sigui, no és allò que fem unes píndoles a classe i després marxem, sinó que anem desenvolupant durant el taller i acompanyem els alumnes en tot el procés, no? I una de les altres coses que també m'agradaria explicar una mica és la metodologia que tenim d'aquestes classes, no? Les classes aquestes, primer hi ha les primeres classes teòriques, no? Que són més curtes, que és la introducció a la materialitat, a les estructures, a la construcció, i a poc aquestes classes es van transformant amb aquests anàlisis d'edificis similars i anàlisis de nusos, i aleshores els propis alumnes desenvolupen això i fem unes classes una mica més dinàmiques, és a dir, unes classes on hi ha participació d'alumnat i professorat, i després unes classes més col·lectives, o de diàleg, o de discussió, amb la qual formen part, o sigui, intervé tothom, intervenen els alumnes, intervenen els professors, no és una cosa directa de professor contra o versus alumnes. En aquest cas, el que he intentat és canviar tot una mica això. I després hi ha també unes, finalment sempre toca una mica, unes classes ja de correcció de professor amb grups concrets, perquè a vegades, al final, sobretot, quan s'arriba aquesta definició de nusos que veiem ara, o aquestes axonometries constructives que per nosaltres són importantíssimes, que són unes que des de gairebé al principi demanem, a part de fer unes maquetes de treball, anar fent unes axonometries en la qual anem incorporant estructura, construcció i projecte. No és una cosa que aparegui al final de tot, com se'ns ha anat ensenyant al llarg de la carrera, sinó que tot això acompanyi des del principi. És a dir, que no hi hagi sorpreses, o que la pròpia materialitat ens agafi i ens modifiqui totalment un projecte que ja teníem, pensat. Aquests són, ja ho aneu veient, són axonometries que formen part d'aquest procés constructiu, procés estructural i procés de projecte. Aquesta, per exemple, que és l'última, aquesta és com l'axonometria tipo, diguem, aquesta que estem veient ara, que seria com el que busca una mica aquest seminari. Començar aquí i també aprofundir en el que serien els detalls constructius, moltes vegades fets a mà. Aquests d'aquí són una entrega final, això és l'entrega final, i també hi ha dibuixos fets a mà, axonometries extrusionades. És una mica, segons cada un dels projectes, aprofundim en un tipus de detall i d'aprofundiment constructiu. Aquest és, per exemple, desdoblament de capes, l'altre era modulatge, perquè en aquell cas era estudiar els mòduls d'una façana, i, evidentment, acompanyem els alumnats fins al final i aquests són allà una mica més els detalls tipus finals que sí que demanen una correcció més personalitzada dels grups. Però veureu que són, ja veureu que hi ha moltes imatges de molts grups diferents i el grau de definició realment és molt elevat i el grau de satisfacció nostra, diguem, com a professorat, aquest curs passat, per exemple, ha estat extraordinari, no? Hem fet un gran treball. És veritat que els he demanat molta exigència, però la resposta de tot l'alumnat ha sigut realment notable, no? I no només això, sinó que no s'han quedat grups despenjats, que sol passar de vegades. Aquesta és una de les imatges que fèiem, que era calcular, per exemple, els diàmetres. En aquest cas, era una coberta a Oslo, calcular com teníem que fer les diàmetres, el sanejament, etcètera, etcètera, no? I llavors l'única cosa que us puc assegurar és que el taller aquest, taller barra seminari, el que es demanarà és, un, molta feina, però molta feina, dos, un gran aprenentatge, això sí,
I uns bons, i com a resultat, aquest any hem tingut molts, molt bons projectes i sobretot amb el feedback que hem tingut amb els alumnes, al final realment hi ha una satisfacció després de tot aquest gran esforç, però que, bueno, espero que us animi a... Sí, disculpeu, jo veig que amb aquest ritme que li hem posat, alguns em direu que ens hem deixat dir, cosa que és veritat, de què anirà el segon semestre l'any vinent. El primer està clar que serà un equipament educatiu que fem a Montjuïc conjuntament amb el Consorci d'Educació de Barcelona, utilitzant un sistema de prefabricació lleugera. El segon no us ho podem dir del cert, perquè teníem aparaulat treballar-ho conjuntament amb una escola d'arquitectura escandinava, però la situació actual no ens permet poder-ho garantir. Sí que podem dir que ens reeditarem per la satisfacció que ens ha significat nosaltres treballar amb el món de la fusta i en particular amb el gremi de la fusta, reeditarem el fet de treballar un equipament en fusta que serà d'escala mitjana i que serà situat en un entorn urbà que contribueixi a través d'aquest edifici també a la construcció de la ciutat. Però en qualsevol cas no us podem dir el lloc en concret fins que la cosa doncs escampi, perquè el projecte sol ser sempre ofert per l'escola europea amb la que col·laborem. Veurem com va, però les variables d'aquestes sí que les mantindrem. I sumar-me a la satisfacció que hem tingut com a professorat respecte al curs que hem tingut aquest any. Gràcies.